Hola. Anem a fer el conte d'avui, però primer una miqueta de pols màgica. Preparem la mà. Ens ho passem per aquí, per aquí, per aquí. I amb dos dits ens ho passem per les orelles per escoltar molt bé. Per aquí, per veure molt bé i el més important. Avui farem un conte que es diu Ara em dic Joana. I diu així. En Martí i el seu set Joan juguen junts al jardí. Van en bicicleta, planten verdures al jardí i a la tarda seuen a l'arbre i mengen sàndwiches. I quan plou es queden a berenar dins de casa. Aquell dia el Martí mira per la finestra i veu que ha sortit el sol i diu: "Vinga, va, que ens n'anem al parc a jugar, que ens ho passarem superbé." No sé, Joan, no ho té gaire clar. "Què et passa, Joan? Sembles trist," li diu. "Bueno, no passa res, segur que el parc et posa de millor humor." Però en Joan no està tan segur. Així que Martí arriben al parc i en Joan està una mica gronxat i diu: "Però què et passa? Si és que ni el gronxador t'ha posat de bon humor." I l'osset Joan li diu: "És que si t'ho dic, poder deixaràs de ser el meu amic." "Què dius, Joan? Tu sempre seràs el meu amic," li diu el Martí. Llavors, en Joan el mira i diu: "És que dins meu sempre he pensat que no sóc un osset, que sóc una osseta i que em vull dir Joana." "Ah, era això? Doncs a mi m'és igual si et dius Joan o et dius Joana. Jo sempre seré el teu amic perquè t'estimo." "I ara, per què no anem a jugar una mica al parc?" li diu. "Ah, truquem a la teva nostra amiga Ada i segur que vindrà." "Hola, Ada, vens a jugar al parc amb nosaltres?" "Sí, espera un moment, que estic fent un robot," diu l'Ada. I l'Ada corre amb el seu patinet cap al parc i quan arriba diu: "Hola, Martí! Hola, Joan!" De seguida el Martí li diu: "No, no, ara no es diu Joan, ara es diu Joana," diu l'Ada. "Vale, doncs vinga, Joana, anem a jugar." "Espera un moment," diu la Joana, "que m'he de canviar el corbatí. Ara, en lloc de portar-lo aquí, me'l posaré de llacet al cap." "Ah, doncs jo," diu l'Ada, "jo no vull portar més el cabell agafat. Ara me'l deixaré suelto." I es treu també el seu llacet. I junts van a jugar els gronxadors. I es passen tot el dia jugant fins que arriba l'hora de tornar a casa. Així que en Martí, la Joana i l'Ada juguen tota l'estona i l'Ada diu: "Marxo i un altre dia torno a jugar amb vosaltres." I així, cada dia, en Martí i la Joana van en bicicleta i juguen al parc junts i planten herbes al jardí i quan arriba la tarda seuen a l'arbre i mengen sàndwiches. I quan plou es queden a berenar dins de casa. I pim, pam, pum, aquest conte s'ha fet. Adéu, fins demà.